Fa més de 5.000 anys, al nord d'Àfrica, prop del riu Nil, es va formar una civilització fonamental, l'Egipte antic. La població es concentrava a les voreres del riu, les anomenades Terres Negres, amb un fang molt fosc amb el qual sembraven. Més enllà estaven les Terres Roges, és a dir, el desert. El desert era molt important per als antics egipcis. Feia de defensa natural i al desert agafaven metalls preciosos i pedres per a la construcció. El riu Nil era fonamental per abastir el consum humà com a via de comunicació utilitzant petits vaixells i per a regar els camps de conreu. Per aprofitar les aigües van construir dics i canals. Els dics per a retindre l'aigua i els canals per a conduir-la més enllà de les voreres del riu. El Nil regulava també la vida dels egipcis. De juny a setembre es desbordava i inundava les vores. En setembre, cap endavant, sembraven. Per això va mesurar el nivell d'aigua amb els nilòmetres. Si no hi havia pluja, el riu no s'inundava i això equivaldria a fam. Per als egipcis, el Nil, a més, era considerat un déu, el déu Hapi, que feia possible les crescudes del Nil. Tot allò va fer possible una de les etapes més meravelloses de la història de la humanitat. Va crear una de les civilitzacions més importants, la civilització de l'Egipte antic.